Exactament. Problema, com deia Daniel Solsona, de descoordinació de Javi Navarro en el refús. Carboni, l'italià. Hi ha hagut una falta de Reisiger sobre Marcelinho Carioca, l'home que s'aixeca del terra. I posa en moviment el xut. Gest. Ha refusat aquest xut per sorpresa de Marcelinho. Noi que apunta unes qualitats molt bones i que estava a la pedra. Per la banda, el tap a Rivaldo és Marcelinho Carioca davant d'ell Nadal. Pot arribar-hi Dubarry, que talla de moment la pilota. Atenció, Xema del Solar, que mira de fer jugada amb Marcelinho Carioca. Obrirà, finalment opta per l'acció individual. Es fa un embolí que el marca de la penya i diu que hi ha falta. Puentes l'aire, hi ha falta. Sí, sí, sí. Amb les mans se'l treu del damunt. A veure, si observes bé, veus? Veus? Espanya. Sí. És claríssim i ben senyalitzat. Atenció, potser és una mica lluny, però atenció a Marcelinho Carioca, que el seu país, el Brasil, ara el veuen en primer pla, li diuen peu d'àngel. I tira els frèquits que dona gust, dona glòria veure'l. La veritat és que no sé si és la seva posició idònia. És fer... una mica lluny, Dani. Lluny, a més, amb la cama dreta, no sé. Veurem, és la primera vegada que el veurem fer una falta d'aquest tipus. Atenció, doncs, a Carioca, hi ha 5 del Barça a la tanca, hi ha 2 incordiant del València. Carioca es queixa i va cap a l'esfèrica, li pega de cacau directe, Gest! Li ha pegat de cacau directe i Gest pel minut 8 ha aturat molt bé. Ja va bé que Gest imposi la seva autoritat en les dues primeres de l'Espanyol. Marcelinho Carioca, vigilat per Nadal. S'ha anat perdent com una gaseosa, aquest noi. Però tot i així, troba Anglomar. Anglomar enrere, és un jugador. Angulo, parlàvem abans d'Angulo, aquest jove de 20 anys. Sembla ser, probablement podrà substituir a Carioca, com ja estava previst. És Carioca qui juga, davant d'ell Nadal. Atenció, Carioca, hi ha falta. Hi ha falta. Falta és clara i Mestalla reclama targeta. Crec que li ensenyarà. Era Nadal l'home que havia fet aquesta obstrucció. Veiem la repetició. Li ensenyarà, li ensenyarà. Sí, l'ha ensenyada. Sí, perquè... Targeta, doncs, per Nadal. Minut gairebé 7 per aquesta entrada de Marcelinho Carioca. Després de Figo, el segon home del Barça, que veu la groga. Amor? Sí, sí, en aquest moment està Siric i Amor, els dos escalfant. Però sembla, de moment sembla ser que no obre moviment. Eh? A més de contenció, encara que s'incorpora molt bé amb atac, no ho sé, veurem. Atenció, Carioca, el xut de Carioca, Gest, pincelades a córner. L'ocasió de Marcelinho Carioca, aquí veuen en imatge que va tot coix, i la resposta refusant d'un és impecable avui. I a més, aquest ràpid si el córner. Però Morigi és migcampista. Saïb, molt bé ara. Molt bé, Carioca, d'Esperó. Saïb, bon 0-2, però el València amb 10 està pressionant i ensenyant ungles i dents. Carioca, hi ha falta. Carioca, hi ha falta i és perillosa. I Bengal, que aixeca els braços a la banqueta, dient, àrbitre, que vull fer un canvi, home. Efectivament, el número 15 deixarà el camp Dugarry i entrarà Guillermo Amor. La gent de València ara, la que està al camp, té prous motius. Perquè Bengal ha felicitat Dugarry al moment de ser substituït i ja sabeu que diuen que hi ha relacions d'ivans entre l'entrenador i el jugador francès, però Dugarry avui ha fet un bon partit. Però anem a estar atents ara a Marcelinho Carioca, que aquest home té un guà a la cama dreta. Al costat també Cáceres, que té fort xut. Potser un pèl lluny, no? Carioca. Ja ho han sentit. Ai! L'ha tret a Gest i és corna. Bengal. Que bé pica les faltes. Anava dintre, eh? Ara ho veurem. Ara ho veurem. Sí, sí. Sí que anava dintre, sí que anava dintre. Quin... La situació no la podem veure bé, eh? És que la toma, Federic, aquí en altres no l'hem vist bé, eh? Ara hi ha falta sobre Marcelinho Carioca. Sí que semblava fora de joc de Rivaldo i que Rivaldo volia intervenir. Ara veiem una altra vegada la repetició d'aquesta... És el control del que és el joc. Hi ha falta de Reisiger. Falta i targeta, l'ensenyarà targeta.
exactament. Targeta per Reisiger. Déu-n'hi-do el repertori de targetes de Puentes Leire. N'ha vist dues de grogues Carboni, Zubizarreta, Figo, Nadal, Javi Navarro i ara en Reisiger. Recordem que el València juga Frederic, amb 10. Sí? Que té un promig de 5 targetes per partit, eh? Doncs ja l'ha superat. Però molt ben, senyor.